Avui parlarem de la política monetària. Com ja vam veure, a la zona euro el Banc Central Europeu, BCE, emet diner legal, és a dir, imprimeix moneda. Aquest diner el deixa als bancs per a que aquests puguin deixar-lo als seus clients, empreses i persones. Podríem dir que els bancs lloguen el diner a canvi de cobrar una quantitat que és el tipus d'interès. Així doncs, els bitllets i monedes en mans de les persones, més els dipòsits que aquestes persones tenen als bancs, formen l'oferta monetària. Però, què passa si hi ha molta quantitat de diner en circulació? Tothom té diners per comprar-ho tot. Seguint les lleis de l'oferta i la demanda, els preus pugen i per tant els dispara la inflació. Al contrari, si hi ha poca quantitat de diner en circulació, l'economia es pot estancar, amb totes les conseqüències negatives que això comporta. Baixa el consum, incrementa l'atur, etc. Així doncs, com es controla l'oferta monetària? I el tipus d'interès que se'n paga? Pensem una mica. Doncs sí, a través d'una política macroeconòmica. Però quina és aquesta política? Correcte, la política monetària. La política monetària és el conjunt de mesures adoptades per l'autoritat monetària, el Banc Central de cada país o el BCE, en el cas dels països de la zona euro, per assolir els objectius fixats. L'objectiu principal és el manteniment de l'estabilitat de preus. Per determinar l'evolució d'aquest objectiu principal, els països de la Unió utilitzen una sèrie d'indicadors que permeten a l'autoritat monetària comuna anticipar la possible evolució de la inflació i disposa de dues eines fonamentals per tal d'assolir els objectius: la variació de la quantitat de diner en circulació i l'alteració del preu del diner. En tots els països hi ha una entitat o banc central que emet el diner, en controla la quantitat en circulació i supervisa el funcionament dels bancs privats o comercials. En resum, la política monetària incideix sobre una sèrie de variables per assolir els objectius macroeconòmics que es pretenen: creixement econòmic, control de la inflació i plena ocupació. Moltes gràcies.